Gemma Trià i Alejandra Salazar hauran de demostrar a Menorca si han sabut reconduir la dinàmica de joc després d'un setembre complicat per la parella. Hem de trobar solucions, hem trobat coses noves, alguns cops nous, alguna estratègia nova per intentar revertir aquesta situació, i a Santander ho vam poder fer. Crec que anem per bon camí i venim amb ganes de repetir-ho aquí a Menorca. La Laurenca jugarà amb la pressió afegida de ser l'anfitriona a Menorca del Golpa del Tour, un circuit enguany més internacional que mai. Al final, si un esport volem que creixi, s'ha d'obrir a nous països. La resposta crec que és molt positiva. A nivell Europa està creixent impressionant. I sí, òbviament, clar que ha de seguir creixent. Crec que encara per als Estats Units encara pot anar millor. Sí, Àsia també. Crec que són països que a poc aniran entrant i que crec que canviarà al final el món d'espàdel. Conscients d'aquesta projecció, les jugadores de pàdel femení han aconseguit per primera vegada igualar el valor monetari dels premis de la categoria masculina. No, crec que no hi ha motius ara mateix de que un home o un jugador número 1 que guanya un torneig guanyi més que una dona. O sigui que crec que és algo molt positiu que ens hagin igualat els premis, i esperem que sigui així durant molt de temps, i esperem que molts esports segueixin aquesta iniciativa. Amb aquesta mateixa responsabilitat i capacitat de lideratge que caracteritza Triay, afronta la recta final del circuit Menorca, València, Argentina i Mèxic amb l'horitzó de recuperar el primer lloc del rànquing. Ojalà, no? Al final, l'objectiu principal sempre ha sigut el nombre 1, però realment és difícil. Sabem que sí, que encara depèn de nosaltres, però ho hem de fer molt, molt, molt bé.